Des de dins és el nom d'un nou programa de ràdio excepcional a casa nostra per dos motius. El fan presos de la presó de Lledoners, al Bages, i per primera vegada es podrà sentir fora dels murs del centre. Dimarts s'estrena a Ràdio Sallent i a Ràdio Olor, i el primer convidat és el conseller de Justícia, Carles Mundó, el màxim responsable del sistema penitenciari. A mi m'aporta pues, un apoyo moralmente, psicològicament, me invado de los patios y aquí pues estamos como familia. Des dels 18 anys que va entrant en diferents centres penitenciaris, ara és a Lledoners i és un dels interns que vol fer sentir la seva veu fora de la presó. Juntament amb 6 companys més del centre preparen el programa de ràdio Des de dins. Ja en tenen 6 d'editats, però el primer tot just s'emetrà a les emissores d'Ona Bages dimarts, i l'estrena provoca molts nervis. A mí me hace bastante ilusión, ¿no? Yo aquí no tengo nadie, todo está en Florida, está en Sevilla. Que sepa lo que pasa aquí dentro, ¿no? En las prisiones. Hay que echarle valor, hay que echarle. Mi familia ya sabe que estoy aquí, llevo mucho tiempo ya aquí metido. Ya les doné la posibilidad de que el que ellos opinan, del que ellos pensan, del que ellos senten, surti fuera de los muros de la presó. Clar, això estableix un vincle que de cap altra manera podríem assolir. Llavors, per ells és superimportant, perquè si el que volem és la reinserció, doncs clar, no poden perdre aquest contacte amb el món. El bo que tindrà és que els seus familiars arreu de l'Estat els podran escoltar. Trenques una rutina del dia a dia que no la fas sempre. O sigui, fer això jo crec que per nosaltres ens podria ajudar una mica a ser més sociable. Entrevistamos a un conseller de justícia que nunca lo habíamos entrevistado, que esté entrevistado por unos internos, pues un poquillo nervioso. A la gent suposo que estaria més motivada encara si fossin cursos de formació professional més pràctics, com jardineria, fusteria... Una entrevista on els presos van expressar al conseller i als oients el seu principal neguit, la futura inserció laboral. Els tallers a ràdio són molt habituals als centres penitenciaris des de fa molt de temps, perquè solen tenir molta acceptació entre els interns, però és la primera vegada que un programa com aquest traspassa els murs de la presó. Núria Bacardí, TV3, Sant Joan de Vilatorrada.